Bon dia, blauets. Aquest és un vídeo rapidet d'emergència. Avui farem una pràctica de punts i, per sort, he d'editar molt poc. Jo contaré aquests apunts i com que som a una gravació no me pot dir atura, no ho entenc, per repetir, jo aniré tirant, d'acord? Però, essent conscient que no és una cosa senzilla si no ho has fet mai, aquí deix una sèrie de consells per tots aquells professors que vulguin fer prendre punts als seus alumnes o alumnes que en qualque moment hagin de fer de professors per un dia, d'acord? Aquí tenim aquests consells. Són a la pàgina 15 dels apunts. Primer de tot, parla amb un ritme més tost, més aviat lent, d'acord? Però sense fer com qui dicta. Si és un... si sembla com un dictat és molt avorrit i no hi ha qui ho segueixi. És a dir, ha de ser una cosa dinàmica, ha de ser una cosa més real. Les notes a peu de pàgina vol-les mirar, d'acord? No estic ara per això. Segon, dir coses importants mesclades amb coses no tan importants, per donar-nos temps o copiar tot allò important. Clar, si tot és important, la mà no té temps de copiar-ho tot, per tant ha d'anar discriminant. Si dius coses que no són de tot importants, la mà pot descansar. Ajuda a l'explicació amb exemples que aclareixin la teoria. 3. Anar mirant el ritme d'escriptura dels alumnes per veure si es fa massa via. Anar goitant, ja com que estic gravant, no ho sé, d'acord? Però no aniré massa aviat. Anar mirant el ritme... Fer un cas relatiu de les peticions de repetir teoria, això és important. Clar, si tot el temps estàs repetint perquè hi ha qualque alumne que no va entès, la resta se cansa, s'avorreix i passa i perd el fil. I la persona que té dificultats, si és perquè té la lletra que escriu a poc, que aprengui a fer-ho més ràpid. Ho podeu fer a ordinador? No. En principi no, d'acord? És que si no, han de practicar l'escriptura a mà. Sé que jo tinc una lletra horrible, però s'ha d'aprendre a escriure a mà, que és més ràpid que amb ordinador. Acompanyar la presa de punts amb material visual. Jo intentaré posar-vos qualque coseta, d'acord? El que sí vos posaré, si veig que t'entens, que no sé quin temps de marxa tenc, és posar vostres semàfors. M'explic. En principi, quan faceu això, no podeu mirar la pantalla, d'acord? Doncs el verd és que si ho havíeu de copiar, el taronja que és opcional copiar-ho i el vermell eren anècdotes i coses que no calia copiar. Per tant, si qualcú està perdut és que això no sé si ho havia de copiar o no, ja t'ho diré. Insisteix, si t'entens, si no, ja no i té aquest tros és com si no m'hagués dit. Finalment, explicar amb una estructura, no a l'atzar. Si has de fer prendre punts a qualcú, no vagis improvisant. Prepara-t'ho un poc, que estigui en una estructura, que si no la persona que l'ha de copiar no té ni idea de què és. I ara on som, estem acabant, però això ja ho havies parlat abans, ara te corregeixes, molt alerta amb això. D'acord. Dit això, presa de punts. Quin és el títol? Presa de punts de mossèn Alcover. Mossèn accentuat a l'accent obert, d'acord? I obert és cap a l'esquerra. Mossèn no va en majúscula en principi, d'acord? No cal. Alcover, sí. Començ. Per què practicam amb mossèn Alcover per prendre punts? Perquè és un dels meus mallorquins preferits. No puc dir que sigui el primer, perquè el primer ja el coneixeu. Fins i tot en tenc una camiseta i un tipus de positius dedicat a ell. Ramon Llull va ser el primer que va escriure conscientment en català, volent-lo elevar a llengua de ciència i cultura. Fins aleshores, sí, s'havia escrit en català, però no com a llengua científica, d'acord? Era per fer juraments feudals o per renyar, no era per fer literatura, que és el que ell va fer, d'acord? Escriure literatura en català. I ho va aconseguir en les més de 250 obres, en va fer més, d'acord? Però posa aquesta xifra perquè vos quedi, de les 250 obres que va escriure. Gràcies a ell tenc feina, bàsicament. D'acord? Continuo. I que pot haver fet un altre mallorquí per estar a l'alçada de Ramon Llull? I ja vos ho contaré. Mossèn Alcover, de nom complet, Antoni Maria Alcover i Sureda, no li digueu Toni Alcover, d'acord? Li deim mossèn Alcover perquè és el nom popular pel qual se'l coneix, però Toni Alcover no, perquè segurament n'hi ha més de Tonis Alcover, però de mossèn Alcover només n'hi ha un. Va ser un capellà de Manacor nascut l'any 1862. Quin segle és això? 1862? Sí? No?
positiu a la una, positiu a les dues, qualcú ha dit segle XVIII i de negatiu moral per a aquesta persona, d'acord? És segle XIX. Heu de sumar 100 anys, sempre. Mossèn, per cert, és la reducció de Monsenyor, que és el que es deia temps enrere a la gent de categoria social elevada, la gent que era important. I no és el mateix que dir don, en aquest cas a mi, que és el que m'encanta que me digueu, perquè no és una cosa de respecte, és una cosa més afectiva. No és per dir que jo som superior a vosaltres, sinó és perquè estem blauet i això, m'enteneu? Continuo. Si m'agrada, ha de tenir a veure amb la llengua, la cultura o la literatura catalana, no? La teva intuïció ha anat una mica per aquí. I no vas mal encaminat. Té a veure les tres coses alhora. La seva primera gran contribució a la cultura, la literatura i la llengua catalana va ser arreplegar per escrit les rondalles de Mallorca de l'època. Tothom les sabia llavor, però avui en dia, si no fos per gent com ell, no sabríem ni la flor romanial, d'acord? Quantes en sabríeu dir? Va, ara farem una miqueta de pausa, positiu per cada una. Jo ara faré pausa en el vídeo i direm anotant a la pissarra les rondalles que pot sapigueu. Si vos no ho he donat, és que ni paus, ni retall per els talls que faig que quan m'equivoco això, perquè no tens temps, d'acord? I d'això, quantes rondalles sabeu? I de tot això que heu dit són històries populars anònimes de gegants, princeses, bèsties, màgia, dimonis i sants amb una finalitat alliçonadora. Alliçonadora s'escriu en C trencada, amb A, dues L's, lliçonadora perquè ve de lliçó, i ja està, no crec que tingui misteri. Aquesta seria una definició d'emergència, d'acord? Història popular anònima amb criatures fantàstiques i personatges inventats, d'acord? Tot i que el rei en Jaume també hi surt, però bé, no ve el cas. En aquella època, en el segle XIX, eren ben vives encara, però la societat canviava i gent com mossèn Alcover les demanava per copiar-les i preservar-les de l'oblit, perquè començaven a oblidar-se, d'acord? Se m'està acabant la bateria, fantàstic. Continuo. I d'això. Era per preservar-les de l'oblit, perquè la gent les començava a oblidar o les més... Cada poble tenia les seves, però no sabia les altres, i clar, tot això s'havia de conservar. Jo trob que sense... Ah, no, perdó, tan enrere. Sé del cert que pocs de vosaltres vos en conten encara, i els afortunats que ho han viscut, que ho heu viscut, és gràcies als llibres de les rondalles d'un tal Jordi de Racó, que és un pseudònim que va emprar mossèn Alcover. Pseudònim és nom fals. Igual que per YouTube n'hi ha que vos heu posat de nom d'usuari una cosa que no és el vostre nom, ell ho va fer d'amagat amb aquest nom, Jordi de Racó. Jo trob que sense rondalles no hi ha una cultura viva real, i sense ell no hi hauria ni en Peregrí, en Joanet de la Gerra, en Joanet d'Alonso, en Estaldó, en Patufet, en Gosti Lladre, el castell diràs i no tornaràs, l'amor a les tres taronges, etc. D'acord? És la nostra cultura, la nostra herència, i gràcies a ell tenim una part bàsica de la nostra cultura. Sense rondalles no hi ha poble, sincerament, resumint-ho molt. Les rondalles que coneixeu, perquè sí, en coneixeu, són barbarismes, d'acord? Barbarismes alemanys. Els tres porquets, la caputxeta, Hansel i Gretel, tot això no és d'aquí. Tot això ve d'Alemanya. D'uns altres senyors que també feien el mateix que mossèn Alcover, però a Alemanya, els germans Grimm, no sé si vos sonen. I si l'únic que coneixeu són pel·lícules Disney i de mala sort, és a dir, teniu una cultura infantil 0%, me sap greu. Fins aquí la primera gran contribució. Però no la més important, que va ser tan gran que va morir sense veure-la acabada, i a la qual va necessitar demanar dobbers al rei d'Espanya, concretament Alfons XIII, que és el repadrí del rei que hi ha ara. Per tant,
Si jo tingués una llista de reis d'Espanya preferits, aquest seria el primer, perquè va ajudar al català, en el que encara no vos estic contant, i ja seria ben hora que m'hi poses. Aquesta gran obra... Sí, estic refredat. Ai. Aquesta gran obra va ser un diccionari, però no un diccionari qualsevol, sinó un dels millors del món, especialment tenint en compte que és d'una llengua en perill d'extinció. Que el castellà, que el francès, que l'alemany tinguin superdiccionaris no és estrany perquè tenen molt de dobbers i molta de gent interessada, però amb una llengua petitona com el català, que com sempre vos dic, està en perill d'extinció perquè parlau en castellà en comptes de parlar en català, té molt de mèrit. És el que s'anomena diccionari enciclopèdic, perquè diu molt més que simplement les definicions de les paraules. Ara vos en posaré un exemple, d'acord? Perquè vos faci una idea. Ara sí que podeu mirar la pantalla i ara vos diré... D'acord. Fixeu-vos, no és fàcil de llegir, d'acord? És una miqueta complicat. Per sort està en digital. És en físic, però també és en digital. Si vos hi fixeu, tenim la definició, que és grossa, d'acord? Llavors tenim font, que és fonètica, que és com se diu aquesta paraula en tots els dialectes del català. Això el diccionari no ho diu. Ni te diu com es pronuncia, es com s'escriu i pus. Llavors te diu variants formals i etim, que això és etimologia, que significa de on ve la paraula. Si posam una altra paraula més comuna o que se pugui pronunciar de formes diferents, una que pots sempre quan fem carpeta. Tomàtica, a veure si apareix. Tomàtica, vegeu tomàquet. Fixeu-vos tot el que apareix. Tenim definicions, menes de tomàtigues, amb noms més divertits que l'anterior, tomata caganera, tomaca cagona, tomàtica mallorquina, tomàtica de pruna, etc. Això el diccionari no t'ho diu, d'acord? Definicions i locucions, que això l'altre no ho tenia. Locucions significa expressions. Vermell com un tomàtec, més vermell que un tomàtec, tenir els ulls com a tomàtigues, posar algú al cul com un tomàtec, pegar-li fort a les anques, d'acord? Això el diec de vegades t'ho diu, però aquí és molt més complet. Fixeu-vos aquí, no ho llegiré tot, però tenim la fonètica de tot el domini lingüístic. Llegiré qualcun. Tomata, tomaca, tomaca, tomàquet, domàtiga, que se suposa que ho diuen a Palma, tomàtica, a Manacor, i llavors tenim intents, que són intensius, que és posar sufixos, que espero que sapigueu que són, d'acord? A la paraula per donar-li un matís, un caire. Tenim tomacassa, tomatigarra, diminutius tomaqueta, tomatiguetxa, tomatigueua, o pejoratius tomacot, tomatot, tomatota, tomatigota. I etimologia del mexicà, tomatel. La qüestió, no sé si ho sabeu, seguiu mirant la pissarra, tots els diccionaris estan connectats. I si anem al DIEC 2 des d'aquí, veus? Quina poca riquesa, quina poca varietat. Això l'Alcover Moll, que és com s'anomena també aquest diccionari, d'acord? Uh, té una informació molt més gran. Vos contaré qui és en Moll, d'acord? D'aquí molt poc. Per tant, vist aquest exemple... Ah, per cert, vos n'he de mostrar un altre. Perquè entengueu l'amor que li tenc en aquest diccionari. Si anem en el DIEC, tornem a mirar la pissarra i escrivim Cossier, dansaire del ball dels cossiers, d'acord? Queda clar que és sí. Que són els cossiers? Ho podem veure. La qüestió, tornem a pitjar el botó màgic aquest d'anar a l'Alcover Moll, diccionari català-valencià balear. És un diccionari que té diversos noms, d'acord? Diccionari català-valencià-balear, que no és que siguin tres idiomes diferents, ell mateix ho diu al pròleg, mireu-lo, per favor, o el Cove Moll, d'acord? És com també se l'anomena, que són les dues persones que varen dirigir aquesta feina. Si anem a l'Alcove Moll, si vol,
Fixeu-vos tot el que hi ha sobre els cossiers. Espectacular, no es fa? I si anem encara més prim i miram les imatges, la versió escrita és tot, però aquí tenim en digital. Partitures i passes de ball. En això em refereix amb enciclopèdic. Tot allò que hi pugui haver sobre un concepte és. Si, per exemple, que no ho farem perquè crec que aquest vídeo ja s'està allargant molt, si cercau la paraula bruixa, la paraula Nadal o la paraula aparell, vos apareixeran coses molt interessants, d'acord? És la riquesa, la profunditat. Per això és una obra tan important, perquè hi ha poques llengües en el món, d'acord? I sobretot d'una llengua perseguida com és el català, que tingui aquest nivell de detall, sense que cap govern hagi pagat per fer-ho. És veure, un rei d'Espanya va ajudar, però és diferent. D'acord. Si voleu saber qualque cosa sobre una festa del vostre poble, sobre una paraula pròpia de la vostra família, de com es diu tal paraula segons el dialecte, expressions mallorquines o supersticions sobre les bruixes, heu de mirar la paraula bruixa, d'acord? És molt divertida. Aquest és el vostre diccionari. Si voleu anar pel dret i només saber què significa tal paraula, el DIEC basta. L'any 2024 el tenim a Lluc, però no a la biblioteca, perquè, com sabeu, està en construcció. És 10 vegades més ample que un diccionari normal i està dividit en 10 toms, ordenats alfabèticament. No sé si cal dir-ho, però ell va organitzar la feina, però no va demanar ajuda a tot. Repetesc. No sé si cal dir-ho, però ell va organitzar la feina. Però no va ser ell qui va inventar-se totes. Ai, torna a dir. Perquè això està mal escrit. No sé si cal dir-ho, tercer intent. No sé si cal dir-ho, però ell va organitzar la feina demanant ajuda a tot aquell que parlàs català amb informació sobre paraules. No s'ho va treure ell del cap. És a dir, no és que aquests 10 toms, més de 2.000, 3.000 pàgines, no ho sé, no és que ell ho sapigués tot, sinó que va demanar, per favor, tot aquell que sapigués qualsevol cosa sobre qualsevol paraula que li enviés una fitxeta, d'acord? Una targeta, amb una expressió, una dita, una definició, un llibre on es pugui trobar aquesta paraula, per intentar trobar la paraula més antiga. La qüestió, això, que la informació és bestial. I aquesta feina bestial el va sobreviure. Ell va morir abans de poder veure el diccionari acabat. Va poder veure en vida el primer tom, el primer dels 10. I clar, qualcú el va haver d'ajudar. I d'aquest és en Moll de Alcover Moll, que és aquest nom que vos he dit que també pel qual s'anomena aquest diccionari. D'acord. Això li hem d'agrair a un altre filòleg, que no ho he dit, però en Alcover era un filòleg, com jo som filòleg, però que evidentment sabia mil coses més que jo. Aquest altre filòleg és menorquí, no mallorquí, d'acord? Francesc de Borja Moll, 1903-1991. A més de continuar i acabar el diccionari, va crear una editorial en català per promocionar la literatura catalana. Amem, pregunta facilíssima. Com s'anomena l'editorial que va escriure aquest home? Va, que aquesta la sabeu. Evidentment, editorial Moll, d'acord? Gràcies, gràcies. Seguim. I tota la vida va defensar el català. Com a cosa final que me n'adon que no vos he dit, és senzillament quan va morir. Mossèn Alcover va morir l'any 1932 per edat, d'acord? No el varen matar, no va anar a la guerra, no va tenir una malaltia greu, senzillament va morir de vell, va morir per causes naturals. Que sí, que segurament era una causa d'una arrítmia, un atac de cor, no ho sé, però no va ser una mort traumàtica, va ser pròpia de l'edat, d'acord? I fins aquí la presa de punts. Confio que vos hagi ajudat a practicar i a veure un personatge històric ben interessant, al qual li haurien de fer com a mínim una pel·lícula a Netflix. Sé que no hi esteu d'acord, però si coneguéssiu, si llegíssiu Un home de combat, que jo l'he llegit, més encara. Va fer més coses com barallar-se amb un altre filòleg pel tema de l'ortografia catalana, però bé, això ara no toca. Va perdre la discussió, per cert, si no l'ortografia catalana seria
bastant diferent. Però bé, tenia bons arguments. La qüestió. Espero no haver-vos avorrit massa i que aquesta explicació vos hagi agradat i sobretot que hagi estat útil per prendre punts, per practicar la presa de punts, que és el més important. Moltes gràcies i fins una altra. Adeu.